L'Associació Territori del Sénia, la periodista Tana Collados i el doctor Ramon Estruc han sigut reconeguts a la 5a edició dels Premis DOP Catalanes d'Oli per la preservació del territori, la difusió i la investigació de l'oli d'oliva. En una gala tortosa, Jaume Antic va demanar aturar l'espoli d'oliveres mil·lenàries i protegir el patrimoni monumental. Treballant junts, sectors privats i administracions, s'ha d'aconseguir que no s'arrenqui cap olivera monumental protegint-les i donant-nos als propietaris el suport necessari. Baix Ebre Montsià, Terra Alta, Siurana, les Garrigues i l'Empordà són les 5 denominacions d'origen d'oli que hi ha a Catalunya. Aglutinen 92 empreses i més de 17.000 productors. Per nosaltres les comarques i la cohesió territorial és un dels pilars. I aquesta dinamització del territori moltes vegades la fa la qualitat. I l'oli, en el cas que ens ocupa per nosaltres, és un element de màxima excel·lència. I posant relleu avui, aquí, no? L'oli, amb el que representa, amb la dieta mediterrània, amb totes les seves propietats. És evident que tenim camp per córrer, és evident que cada cop fem millor el producte, però que tenim deures. El que no pot ser és que el mercat interior encara no sigui coneixedor de la qualitat extrema i, a més, va a més cada any. Enguany s'espera una campanya mitjana entorn les 31.000 tones d'olives, condicionada tant per la sequera dels darrers 3 anys com pels aiguats d'octubre i novembre. Estem en plena campanya, però no hi estem precisament pels retrasos que tenim pel temps, però bueno, tot i això estem treballant el que podem, entrem a les finques quan podem. L'oliva ja està dalt de l'arbre, sí que és veritat que recull més humitat, però perjudicial hasta el dia d'avui, si el temps se millora, no ho notarem. Tardarem una miqueta més a recollir-la, però igual recollirem l'oliva i l'oli, clar. L'acte va ser conduït pel director general de Canal Terres de l'Ebre, Josep Maria Arassa. Va finalitzar amb un maridatge musical dels olis DOP i productes locals de la mà de Quico Celio, el noi i el Mut de Ferreries, amb la cançó Pregunteu-li a l'olivera.